A Ciutadella, l'equip de govern proposa augmentar-se els sous entre un 25 i un 30%. Pretén recuperar bona part de les retribucions del 2009, abans de la retallada més gran que ha patit la corporació. Al ple municipal de demà dijous es presentarà una proposta que suposa que la Balassa passi de cobrar 33.000 euros a 44.000. En total, la Balassa i l'equip de govern es repartirien 8 dedicacions exclusives, dues més que l'anterior mandat. L'augment de sous disposarà del suport del grup popular del PP, el partit de l'oposició, però no passa el mateix amb les dedicacions. Se planteja recuperar les retribucions que s'havien establert el 2009 per consens, per acord de tots els grups polítics, i nosaltres aquest plantejament no m'ho sembla malament. Els altres temes segurament nosaltres ens estendrem.